Com podem veure, som aquí en el claustre del convent de Sant Domingo de Pollença, on farem la nostra tercera funció de l'Òpera La Bohema a Mallorca. I estem aquí amb la nostra Mimí, la soprano pollencina Marta Bausà Soler. Vos convidam a tots, mallorquins i pollencins, en aquesta tercera funció de La Bohema a Pollença.